I si algú que coneix l'ACB i el nivell dels seus jugadors és Pedro Llombart. El base mallorquí és de vacances a l'illa, però està ben pendent de la selecció espanyola. Llombart se sent orgullós de la representació illenca dins un equip que aspira a tot als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Llombart creu que Brines aquest cop sí que entrarà a la llista definitiva. No és una llista fàcil per entrar, però bé, és un tio amb projecció, amb qualitat i jo crec que té puesto. Jo crec que enguany tornen a anar els millors i entre la qualitat que tenen i les ganes que tindran, jo estic segur que hi haurà èxit assegurat. Pedro Llombart aprofita les vacances per ser a casa, a Mallorca. El base del Retabet Guipúscoa fa balanç de la seva primera temporada, el conjunt basc. Individualment, una temporada de les millors meves individuals, però en el final el que compta és el que fa l'equip i l'equip no ha aconseguit els seus objectius, per tant, no pots estar content. Amb 34 anys, el palmesà ha aconseguit superar la fita dels 300 partits a l'ACB. El dia que vaig fer 300, vas a casa teu i penses un poc i dius, quan vaig començar, m'has donat una cama per fer-ne 10, no? El que sí que penses ja en complir-ne 400, no? El campus Llombart s'ha retrobat amb els seus excompanys el CAI Saragossa, Joan Sastre i Pere Tomàs, precisament en un moment en què no sap quins colors defensarà la temporada que ve. El Retabet no té clar si participarà o no participarà l'any que ve a la Lliga CB, ha d'arreglar problemes burocràtics que té entre el 15 de juliol, i a partir d'aquí podré saber un poc quin és el meu futur. Llombart li fa l'ullet al Palma d'Europa. M'encantaria poder jugar a Palma, no? Si ells pugen a CB estaria encantadíssim d'anar-hi. Pedro Llombart, un base que exhibeix la il·lusió del primer dia.